En aquesta sala d'època medieval cristiana explicam l'evolució que va tenir Manacor en el territori urbà, perquè ja començam a conèixer molt bé com s'estructurava el nucli urbà de Manacor, el nucli primitiu, i també com s'estructuraven les cavalleries, que eren les cases dels cavallers que venen amb en Jaume I a la conquesta, com s'estructuraven a tota la zona de fora vila. Molts d'aquests noms o topònims han perdurat fins a l'època actual i, de fet, el museu està ubicat a una d'aquestes cavalleries, que era la cavalleria dels Nunis, que ara es diu Museu d'Història de Manacor o Torre dels Enegistes. És un edifici del segle XIII de l'època medieval i que formava part de la propietat d'un cavaller que era en Pelai Nunis. A més, a la sala explicam temes sobre aspectes artístics, perquè sabem molt poquetes coses de com era l'església de Manacor, però encara tenim figures escultòriques que són d'aquella època, com per exemple aquesta capelleta que hi ha a l'exposició, que és una capella que estava a la bassa i que és de tradició sagrariana. En Guillem Sagrera és la persona que fa les escultures a la Seu i pareix que aquesta capella té a veure amb la seva escola o amb els seus deixebles. Un aspecte important que tractam també és la figura d'en Simó Ballester, que va ser un pagès manacorí que va dur a terme la revolta forana. Varen ser uns segles d'inestabilitat, de lluites de classes i també de creixement i de creixement econòmic, com veureu a través del comerç. Apareix una nova classe social que és la burgesia, i aquí, a Manacor, es veu molt bé com les famílies que primer arriben amb la conquesta després es van mesclant amb aquests nous pagesos enriquits i són les famílies que realment controlen la vida política i administrativa de Manacor en l'època medieval.